Ara m'estava de la nit, mai s'havia vist nevant d'aquesta manera. Hem arribat aquí, jo he arribat a les 8 del matí i a les 9 he sortit i he vist que estava nevant, no m'ho podia creure. Dic, com pot ser? Veiem unes quantes imatges del succés. No, no sé si... La puta. Oh, sí, ho gravo. Que me va ser millor. Mira, però és molt fort, Tio, que això només pot voler dir la fi del món. Hola, hola, hola. Molt bé. Si mos toca anar per tota Barcelona. Superbèstia, tio. Va, però anem, tio, que ens... Joder.
Però protegeix-me, cabron. Hola, ja s'han fotut una hòstia col·lectiva. Corre, anem a documentar-ho. Ha patinat, sí, ha patinat. S'han tocat o no? Sí, Sí? sí, home, mira el cotxe. Hòstia, sí, tio. Hola, que ens matarà. No se li arranc. Hola, que aquí hi ha... És el caos, hi ha un accident. És el caos. Hola. Mira, un Mercedes aquí clavat. I això que té... La porta cadena. Porta algo xungo. Que no sé... Aquest xaval aquí s'ha quedat clavat. Ja pot portar cadenes com vulgui. Anem a travessar la diagonal pel mig, home. Això no es pot fer cada dia. Faré una foto. Hòstia, xaval. Una imatge de Palau Reial. Com podeu veure, això és Palau Reial. El dia de la nevada de l'hòstia. Aquí cotxes saturats, parats, que no van ni endavant ni enrere. Penya amb cadenes i tot i això aquí. Que no sé on collons les treuen, les cadenes aquí. Però bueno, aquí les tenen. Aquí el Pere fent fotos. Però i el tramvia, què? El tramvia... Hola, tio, com torno a casa? El metro. Bueno, vens en metro o no? Sí, clar, em tocaran en metro. Anem, va. Què t'ha passat? Fa gràcia perquè... Vinga, ole! Finalment s'ha trencat. Bueno, va, jo m'estic congelant. S'està congelant. El Pere... El Pere està tenint problemes. Molt bèstia. Hola, però... No el movieron com se trencava el paraigües. Hòstia, el 33? Ah, no.